És la imatge que a les últimes hores s'ha repetit a la majoria de municipis catalans. Concentracions de suport ahir als municipis del Garraf per cridar de forma unànime un no a la guerra. El conflicte bèl·lic provocat per la invasió russa a Ucraïna ha generat una onada de solidaritat cap a les comunitats ucraïnesa i també russa que viuen aquí i que des de l'inici han mostrat el seu rebuig al conflicte. Els ajuntaments s'han adherit al manifest del Fons Català de Cooperació, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis sobre aquest conflicte, fent una crida al diàleg a la comunitat internacional i refermant el suport a la població civil que està patint aquesta guerra. Dijous, l'Assemblea pels Drets Socials del Garraf convoca una nova manifestació de rebuig a la guerra a la capital del Garraf.